Comença un nou curs faller i ho fa amb un centre social vestit de gala per a la proclamació de les falleres majors. El primer en pujar a l'escenari va ser l'estendard, portat pel vicepresident primer de Junta Local, Vicente Peinado, acompanyat del president Ruperto García. Ara, moment de rebre els delegats, els encarregats d'organitzar-ho tot, els que fan que tot isca bé. De l'escenari, també les autoritats de la Pobla, la presidenta executiva de Junta Local, Rosana Marín, i l'alcaldessa de la Pobla, Mari Carmen Contelles. Moment de les protagonistes de la nit, les falleres majors i les seus cors d'honor. Primer, les xiquetes de la cort infantil, 6 falleretes que durant tot l'any representaran a les falles de la Pobla. A continuació, el torn de les integrants de la cort d'honor. Una a una pujaren a l'escenari per tal d'ocupar el seu lloc. Un escenari ple per a donar la benvinguda a les noves representants de les falles de 2012. Amb una forta ovació pujava la xiqueta Celia Cervera. I per últim, la més esperada de la nit, la fallera major de la Pobla, Amparo Buenaventura, a punt de ser proclamada màxima representant de la festa fallera. Celia anava a complir el seu somni, ser proclamada fallera major infantil de la Pobla. Així que Celia, enhorabona per este any, estarem al teu costat per a que siga el millor any de la teva vida. Jo, com a alcaldessa, procedix a proclamar-te fallera major de la Pobla de Vallbona any 2012. Celia rebia la joia que l'acompanyarà durant el seu regnat com a fallera major infantil. Moment de dirigir-se per primera vegada al món faller. Acaba de ser proclamada fallera major infantil, un somni que tota xiqueta valenciana podria voler complir. Però, a més, acaba de ser proclamada fallera major infantil de la Pobla de Vallbona, el màxim orgull que pot tindre una xiqueta poblana i fallera des de que naixé. Era el torn d'Amparo, l'alcaldessa la proclamava fallera major de la Pobla. Estic segura que va a saber representar a la Pobla des de lo més alt, perquè ella, com hem dit, és dona valenciana i poblana per a on càpia. Així que, Amparo, jo te proclame com a alcaldessa fallera major de la Pobla de Vallbona any 2012. Enhorabona. Entrega de la joia per part de l'alcaldessa abans de les emocionades paraules d'Amparo. Em sent molt afortunada d'estar a Serat representant el meu poble com a fallera major i sobretot donar-li gràcies a la Junta Local per haver confiat en mi i esperem no defraudar-los. A la meva cor dir-los que dia a dia anem a veure les falles amb gran intensitat i espero que d'ací naixerà una gran amistat. I a Celia li vaig a dir, ja hem viscut les falles juntes, aquests van a ser els segons. Espero que no les oblidem mai i que sempre les tinguem en el nostre cor. Mari Carmen Contelles també va tindre paraules per a les 12 integrants de les Corts d'Honor, falleres majors i infantils que acompanyaran a Celia i Amparo durant el seu regnat. Jo, quan les mirava, sincerament, me sentia orgullosa de tindre aquestes dones falleres i aquestes dones valencianes que van aportar per tots els nostres carrers la valenciania i el voler per la festa fallera. Així que, gràcies, com he dit abans, enhorabona i que disfruteu el 2012. Per a continuar l'acte, paraules dels representants del món faller. Rosana Marín, com a presidenta executiva de Junta Local, tenia paraules per a Celia. Sé que vas a representar a la Pobla molt bé. Tinc bones referències de tu de l'any passat des de la teva falla, de la falla Plaça de l'Or. Així que enhorabona a la família, ja podeu estar ben orgulloses, tingueu una bona fallera major i espero que segur que ho vas a fer molt bé perquè vas rodejar de cares en experiència. També va destacar les qualitats que té Amparo i que li han portat a ser la fallera major de la Pobla. Jo crec que il·lusió no li falta, ni a ella ni a sa mare. Així que, saps que estic molt orgullosa de que estigui representant-nos i plores per ells també. Així que, per favor, intenta convindre les llàgrimes. Jo, mira,
Jo que estiguis així a un costat este any és un plaer, crec que parle que nom de tota la Junta Local Fallera, perquè sé que eres una fallera nata. Amb aquestes paraules i amb l'himne regional es posava punt final a esta festa de proclamació de les noves falleres majors de la Pobla.